D'ell, retenant tan sols la discòrdia i la guerra. Vaig començar a fer teatre en els 6 anys i aquí a Sa Pompeu aquest és el meu tercer any que estic a l'aula de teatre. Quan vaig arribar a Barcelona pues, estava que no feia res de teatre i jo vaig pensar, quan me van mostrar a l'aula de teatre, vaig dir ja està, m'he d'apuntar a l'aula de teatre de la universitat. Bueno, jo faig teatre des que tinc com 13-14 anys. I a la Pompeu vaig començar quan feia segon de carrera, per tant aquest és el meu tercer any. Jo feia teatre al meu poble i quan la companyia es va dissoldre doncs vaig decidir fer teatre a la Pompeu perquè m'havien dit que l'aula estava molt bé i que els muntatges finals eren molt guais i efectivament, sí, sí. Jo sempre ho he dit, durant la trajectòria universitària, no? Hi ha el moviment universitari, hi ha estudiar, hi ha que tot aquest món està molt bé, però també jo crec que és molt important la part que fas fora de la universitat, perquè la universitat també la construeixes des de fora de la universitat. I per mi l'aula de teatre m'aporta això, m'aporta primer formació, i una formació de moltíssima qualitat, i després també que pots col·laborar en la universitat fent el que més t'agrada. L'aula de teatre primer de tot m'aporta molts amics, perquè ens ajuntem tots divendres i després un cop acaba l'aula de teatre doncs anem a prendre alguna cosa i és una mica més de vida fora de la classe i amb altres amics que també està molt bé conèixer. I bueno, em permet poder fer alguna cosa artística més enllà de la meva carrera i no sé, treballem clàssics, tant doncs ara mateix estem fent una tragèdia com obres contemporànies i no sé, està molt bé. En el mes de juny, a juny o maig, depèn, durant aquests mesos representant l'obra i la feim unes 8, 7, 9 vegades, o sigui que per sort l'aula de teatre te dona l'oportunitat de representar-la moltes vegades. Ara mateix estem fent Antígona de Sòfocles. Jo animo tothom a que vingui a veure l'obra, que a més la fem del 30 de maig al 9 de juny, tots els dies de dimecres a dissabte, excepte el 8 de juny, que és divendres i que no fem funció. Tots els dies animeu-vos perquè més entrada és gratuïta i encara que no sigueu de la Pompeu també podeu venir, hi ha invitacions, així que està oberta a tothom i ens farà molta il·lusió que vingueu.